quadrats o una torre de 1.000 metres quadrats, tu pagues igual. Això són taxes planes que nosaltres considerem que no són justes. També volíem explicar una miqueta 5 maneres o 5 exemples de maneres de fer del que ha estat el govern de Convergència i Unió i 5 maneres de fer que nosaltres entenem que és la nostra alternativa, perquè veieu que hi ha altres maneres de poder fer polítiques i de poder treballar pels ciutadans des de l'Ajuntament. Per exemple, no sé si ja us en recordeu, però el desembre del 2011 el govern que en aquell moment estava format per Convergència i Unió i gent per Vilassar, doncs van decidir apujar-se els sous. I el van aprovar. Van aprovar una pujada de sous que el que pretenien era que l'alcalde que passava a cobrar de Diputació, doncs aquests sous, aquests diners, se'ls repartien entre tots. Doncs bé, gràcies a una mobilització ciutadana, gràcies a que això va arribar als mitjans de comunicació, gràcies a que això va arribar fins i tot a la televisió, van haver de fer el pas enrere. Doncs nosaltres, la nostra proposta és un codi ètic públic, aprovat per l'Assemblea, on nosaltres ens fixem els nivells màxims que algú podrà cobrar que tingui algun càrrec dintre de Vavor. També fixem el tema, perdoneu, el tema de... Ens comprometem a fer públics els nostres nivells de béns, la nostra renda, l'entrar a l'Ajuntament i al moment de sortir, i a més hem fixat les nostres incompatibilitats. Ningú que participi de Vavor pot estar cobrant dos sous, dos dietes, tot això és públic, hi ha un codi ètic que està públic i el podeu consultar a la nostra web. Això també vol dir, no em cas que us calés i després ja veurem a veure com funciona. També volíem dir que davant d'un govern que al nostre entendre en cap moment ha impulsat, sinó que ha retallat la participació ciutadana, nosaltres tenim propostes alternatives. Per exemple, el que és el nostre butlletí, que tots vosaltres podeu veure allà en un resum de les nostres... Sembla que al final en el nostre programa tenim 200 i escaig propostes, però ja n'hi ha 35 de resumides. Doncs, per exemple, l'Ajuntament, que no en cap moment li importa com estaran contractats els treballadors i que això a la vegada té una afectació al servei al final, doncs davant d'aquesta externalització de serveis nosaltres defensem que hem d'analitzar i en la mesura que sigui viable municipalitzar serveis. Per dos temes. Un és un tema econòmic. Bé, doncs tot seguit la Marta, que és la persona que va de número 5 a les llistes, ens presentarà la Teresa. En un primer eix, l'Ajuntament és la democràcia real. El que volem és democratitzar l'Ajuntament, fer que la gent pugui participar en les decisions, que pugui prendre part de tot el que es decideixi en el poble, tant si és a nivell de referèndums o a nivell d'elaboració dels pressupostos de manera participativa. Per tant, fer que realment sigui un ajuntament democràtic. En segon lloc, un altre dels eixos importants és la defensa del territori i de l'espai públic com a espai de trobada i espai de construcció del nostre poble, afavorint polítiques de sostenibilitat i mobilitat i en la defensa del medi ambient i també des d'aquesta perspectiva de la sobirania alimentària i del model agroalimentari. I en tercer lloc, el tercer eix és el que volem, defensem un poble que sigui socialment just, defensant aquests sectors més desafavorits que pateixen les conseqüències d'aquest sistema que tenim, amb una conversa, arribar a molts consensos, i això és el que es va veure. En aquest procés de construcció col·lectiva, el que sabem és que necessitem caminar junts, necessitem treballar en equip i necessitem sobretot la força de les persones i a més necessitem aprendre moltes coses, com us dèiem, no? Hem anat fent coses i hi ha coses que ens han sortit millor, hi ha coses que no tant i necessitem aprendre de les persones i bueno, nosaltres hem convidat a la Teresa perquè sabem que és una persona que ens pot donar molta llum al nostre procés de creixement. Sabem que és una persona que està en aquesta lluita i activisme
a partir de doncs, temes de sanitat, pública. Ella també sabeu que és doctora en teologia i té un doctorat en sanitat pública. I doncs, bé, per totes aquestes referències i a més per tot el que ella doncs, ja coneixeu, pensem que és una persona doncs, que en la seva participació també ho deixava, cosa molt important, com a cofundadora del procés constituent amb l'Arcadi Oliveres l'any 2013. I també feminista. Mira que ho volia. Doncs, molt agraïts que sigui. Bé, doncs, llançar aquesta proposta d'organitzar-nos des de la base, organitzar-nos per poder canviar aquests governants que no governen a favor de la població i per moltes coses més, perquè el nostre objectiu des del procés, i m'ha agradat que vosaltres a favor ho recollíssiu, no ha estat mai un objectiu electoralista o electoral, fins i tot, no? Això és un pas necessari perquè si tenim una organització que permet que uns pocs segrestin que se'n diu la voluntat popular, el que hem de fer és canviar l'organització, no entrar-hi a participar. Però això és un peix que es mossega la cua. Dius, ah, molt bé, i com la canvies si l'organització fa que només des d'aquestes institucions es puguin fer els canvis que volem fer? Doncs sembla que la millor solució és no deixar aquesta lluita des de baix, que és la que li dona sentit, però doncs, entrar en aquestes institucions no per fer el mateix, diríem, que s'està fent des d'elles, sinó per des d'elles construir institucions noves, des d'elles i amb aquest suport popular, si és que hi és, i si no hi és, doncs res, tornarem cap a casa, no? Perquè es tracta d'impulsar això. Jo entenc que aquestes candidatures, com és Vavor, com són, doncs, per sort, moltes altres que han sorgit al llarg de tot el territori, de tot el país, són unes candidatures que tenen quatre característiques que ara m'agradaria destacar, que són candidatures de ruptura, i ara explicaré com entenc jo això de la ruptura, candidatures de confluència, candidatures de democràcia real, i avui l'aniversari del 15M doncs val la pena posar l'accent en això, i candidatures ètiques, i també doncs, aquestes quatre característiques. De ruptura amb què? Perquè hem de trencar, i trencar amb què? Ho faré amb un exemple. Aquí doncs, tots sabem que en l'any 2007, bé, primer una altra, encara una cosa prèvia, hi ha un informe de Càritas. Càritas és aquesta associació doncs, que des de l'àmbit de l'Església ajuda a les persones amb dificultats i en situació de pobresa, i molta gent hi col·labora, doncs, que són d'Església i també d'altres que no. A més, fa uns estudis sociològics que són importants, a l'estat espanyol es consideren doncs, els més fiables. I en fa cada any, però també en fa cada 7 anys. L'informe de Càritas del 2014, que es va publicar cap al setembre o l'octubre, diu, és un totxo de 600 pàgines, ja us el recomano, està a internet penjat, però hi ha una conclusió molt interessant d'aquest informe. Els sociòlegs que el van fer diuen, de cada 3 persones que avui estan en exclusió social a l'estat espanyol, de cada 3, 2 van anar a parar en aquest estat d'exclusió, aquesta situació de misèria, durant els anys en què els indicadors macroeconòmics deien que Espanya va bé, durant els anys de major puixança econòmica. Que ara la crisi no és una cosa bona i que la volem superar i que hi ha molta gent que pateix, és una obvietat. Però per això és tan interessant aquest informe de Càritas, perquè diu que el problema principal no és la crisi. El problema principal és que tinguem un sistema, perquè de crisis tothom en pot tenir, no? Crisis matrimonials, crisis existencials, crisis... Doncs una crisi sempre es pot tenir i no necessàriament una crisi invalida un sistema. Perquè si quan el sistema va bé, les coses van bé, el que has de fer és superar la crisi i tornar a refer el sistema, no? Però si tenim un sistema, si és veritat això que diu Càritas, i jo crec que tenim tots els elements per dir que és veritat, si tenim un sistema que quan va bé, no quan va malament, quan va bé, expel a la gent cap a l'exclusió social, home, el que hem de fer és canviar el sistema. Doncs la ruptura... Un país, Europa, que va dir, no m'ho crec, que va ser Islàndia. Islàndia, com que ells són petits, t'havien dit, què vol dir això de massa gran per cap? Islàndia són 300.000 habitants, i tots es coneixen i tots són parents, quasi. No? Llavors, tenen, ho dic perquè tenen encara aquest sentit de cohesió social. I davant de l'amenaça van dir, escolta tu, que aquí ja ens ajudarem, no? Entre nosaltres, no es van deixar espantar.
la troika europea, que es diu, aquestes autoritats europees que doncs, han imposat les mesures d'austeritat, els van dir, si no feu això que us diem que feu, si no rescateu els bancs, tindreu la pitjor crisi que heu tingut mai a nivell econòmic i a nivell social. És que no aixecareu cap. D'aquesta no us en sortireu com a país. I els islandesos van dir, ja ho veurem això. No van rescatar els bancs, fins i tot hi va haver un moment que volien empresonar els banquers responsables. Ara no n'hi ha cap que estigui a la presó, però el que segur que no van fer va ser rescatar els bancs. I com estan a Islàndia? Doncs estan millor que qualsevol altre país que ha seguit aquests dictats de la troika i que ha aplicat les mesures d'austeritat i que ha rescatat els bancs, com seria Portugal, com seria l'estat espanyol, com seria Irlanda, com seria Xipre, com seria Grècia. Per tant, aquesta capacitat de trencar amb una lògica i amb un sistema que sembla que no té alternativa és la característica fonamental que necessitem per fer una altra, tenir un altre horitzó de la nostra convivència social i crec que Vavor doncs, representa aquest altre horitzó. Aquí, a l'estat espanyol, ens van dir que sí, que s'havien de rescatar i el govern doncs, va dir que el rescatava. Estats Units també. Estats Units, quan els bancs feien fallida, els van rescatar amb diners públics. I quan els bancs van començar a tenir beneficis, se sent bé? Quan els bancs van començar a tenir beneficis, els bancs van tornar els diners públics que els havien deixat. Molt bé. I aquí? Com que no? I qui ho ha decidit, això? És a dir, tu necessites diners, te'n vas al banc, te'ls deixen amb interessos, naturalment, i els hi has de tornar amb interessos. Els bancs necessiten diners i nosaltres els diem, té, i no cal que me'ls tornis. Però això què és? I fa no massa no, que els governants deien, estem contents, i era com dir, estiguem contents tots nosaltres perquè els bancs ja s'han recuperat. I, ja tenen, i encara haurem d'aplaudir-ho, això. No, que hem d'estar contents, que els bancs tenen... Com que hem d'estar contents? Si els bancs tenen beneficis, jo ja no els hauria rescatat, per això he dit lo d'Islàndia, no? Crec que ens van espantar i que hauríem pogut, era el moment de fer aquest canvi de sistema i aquest gir. Però els vam rescatar. Home, doncs ara, si tenen beneficis, aquests diners ens els tornen. Doncs no. Qui ho ha decidit? Ho hem de saber, això. Qui són? En qui hem confiat aquesta que ens portin, que ens ajudin a orientar aquestes decisions i que, de fet, portin el que són els diners públics cap a aquestes mans privades d'una forma tan consistent? Doncs això és un exemple del que vol dir la ruptura per mi. No? I és una ruptura que no és fàcil. Jo no m'imagino que l'anticapitalisme és guanya Vavor a Vilassar i Vilassar anticapitalista. Diu, no, això no funciona així, però com jo m'imagino, i la radicalitat del que m'imagino és, ara tenim la mirada orientada cap aquí. I el que hem de fer és orientar-la cap aquí, o sigui, 180 graus. I un cop l'orientem cap a una direcció que no posi aquest benefici privat a la prioritat, que no el posi sempre, que posi a les persones i el que això significa, el canvi ha de ser de 180 graus, veurem què podem fer. Quin és el primer pas, quin és el segon pas, però l'orientació no podem fer-la mitges. L'orientació ha de ser ruptura, ha de ser anticapitalisme, perquè el capitalisme representa, això que us he posat en dos exemples i que, per desgràcia, n'hi hauria molts més, només ho faig curtet. El tercer exemple, Sovaldi. Us sona aquest nom? Un medicament per l'hepatitis C. Us sona això de l'hepatitis C? Vull dir que el que ha passat, no? L'hepatitis C és una malaltia greu que a vegades doncs, pot morir la persona si no hi ha, no s'atura la progressió o si no té un trasplantament de fetge. Doncs bé, una notícia d'aquest any passat, ha sortit un medicament per l'hepatitis C que no el cura, no és que el curi, no el cura, però dels que té la medicina oficial és el que va millor combinat amb altres medicaments, tampoc es pren sol. Aquest medicament es diu Sovaldi. I aquest medicament, potser us en recordeu, que hi va haver malalts tancats a l'Hospital Trueta, tancats protestant perquè el govern havia dit que no hi hauria medicaments per tothom. I deien, com que no n'hi ha d'haver per tothom? Això s'ha de repartir. I també estaven tancats a Madrid. I per què no n'hi hauria per tothom, deia el govern? Algú sap quant costa una pastilla de Sovaldi? O sigui, Sovaldi és un medicament que va en pastilles, són de 400 mil·lígrams i s'ha de prendre una pastilla al dia. I el tractament mínim són 3 mesos. I algú sap això? Quan diríeu que pot valer una pastilla d'això? 30 cèntims. Diu, bueno, quan val? O sigui, una pastilla d'això costa 700 euros. Una pastilla de Sovaldi costa 700 euros.
El tractament són 3 mesos com a mínim, són 61.000 euros com a mínim, perquè poden ser 6 mesos, o si tu estàs pendent d'un trasplantament de fetge, doncs pot ser d'un any o més fins que trasplantin el fetge. A l'any 2016, de vegades aquestes perspectives diuen, si no fem un canvi d'aquí 50 anys, jo quan sento això ja em canvio, però d'aquí 50 anys vés a saber on som. Però no diu d'aquí 50 anys aquest informe, ni d'aquí 100. Diu, l'any que ve, l'any 2016, 1%, i això, avui que és el 15M, doncs val la pena com anomenar-ho, l'aniversari, vull dir, l'1% de la població mundial haurà acumulat més riquesa que el 99% restant. Ara direu, això ja ho sabia el 15M fa 4 anys. Bueno, però jo entenc que això era un eslògan, un motto del 99% i l'1%, que no necessàriament s'havia d'entendre literalment. Era una manera d'expressar que una minoria ínfima té, diríem, acumulats els beneficis que corresponen a tota la majoria. Doncs això, segons l'últim informe d'Oxfam, està quantificat com realment aquest 1%. I dintre d'aquest 1% encara hi ha 180 persones, 180 són menys de les que estem avui en aquesta plaça, no? 180 persones que tenen, sempre segons aquest informe d'Oxfam, més que el 50% més pobre del món. I més pobre vol dir 3.500 milions de persones. Això és la societat en què cal fer una ruptura. I en aquest 1% jo vaig tenir interès per dir, molt bé, i qui ocupa aquest 1%? Quines activitats econòmiques estan representades en aquest 1%? No de ric, sinó d'una cosa que hauríem de fer un gràfic i una desproporció com de la Torre Eiffel i més, no? De vegades en què s'acumula, i quan diem acumular, també potser algú pensa, molt bé, doncs que acumulin, home, si hi ha gent que li agrada acumular bitllets, doncs que acumulin bitllets i ens deixin tranquils. No, és que no ens deixen tranquils, perquè amb aquest poder econòmic es poden fer coses com el que hem dit abans, que cau al banc, després té beneficis al banc i el diner públic se n'ha anat a rescatar-ho, això. Però és que no és només diners quan diem riqueses, no és només diners que en principi en podries imprimir doncs, els que necessitessis. Estem parlant de terra, estem parlant d'aigua, estem parlant de béns limitats. Si tu permets que els béns limitats de la Terra quedin en unes poques mans, això et depriva directament a la resta d'allò que els pertany. Si és que entenem que el món està fet perquè en repartim igualitàriament allò que existeix i no perquè competim, de manera que el que ha començat amb un avantatge natural que no se l'ha guanyat per res comença a duplicar-lo i després, al següent roda, ja comença amb avantatge natural més la social i al cap d'unes quantes generacions la inequalitat o la manca d'igualtat pot ser tan brutal com aquesta que us estic descrivint. Doncs en aquest 1% de l'acumulació màxima de riqueses i de béns comparat al 99%, hi ha 3 activitats econòmiques, si es pot dir així, representades. I són la banca, la segona, les asseguradores, i les asseguradores no són només mèdiques, però on fan el benefici més gran és en la part mèdica, i la tercera, les farmacèutiques. I el problema, el que cal analitzar és Alemanya, per exemple, i parlo d'Alemanya perquè hi he estat vivint l'any passat, la majoria de la població no vol que governi Merkel. Oh, i com és que governa? Perquè es presenten separats. I ells es presenten units i acaben governant. Doncs a Vilassar podria, jo no ho conec, però podria passar una cosa semblant. Per això he dit que era molt important que aquestes candidatures de ruptura siguin candidatures de confluència. Tots els que estiguem per aquesta ruptura, fem el favor d'anar junts, perquè llavors veurem si realment tenim o no aquesta majoria social al darrere, i si la tenim, això és la revolució pacífica i democràtica, però és la revolució, és el capgirar i és el fer les coses completament, d'una forma diferent, com em crec que ha quedat molt ben reflectit amb molt breument i molt, diríem, modestament, però tot el que has dit, Jordi, són bombes, una darrere l'altra, bueno, bombes, ja m'enteneu. Són, diguéssim, propostes capaces de fer un canvi no superficial, sinó molt profund. Per tant, de confluència era el segon punt. Tercer punt, democràtic. És a dir, home, ja hi tornem a ser, però democràcia ja en tenim, no que no votem cada 4 anys. Si votem cada 4 anys tenim democràcia, perquè a les dictadures, i potser aquí hi ha força gent que ho ha viscut en primera persona, que és una dictadura, començant per mi, que quan es va morir Franco ja tenia 9 anys, doncs una dictadura no es pot votar, i una democràcia es vota, punt, no? Ja ho hem entès. No, bueno, no ho dic jo. És a dir, a mi em sembla obvi que sense votar no hi ha democràcia. No m'imagino la democràcia sense un moment en el qual hi hagi aquesta possibilitat que tu, com a persona, a nivell individual, prenguis una decisió i dipositis la teva decisió de forma secreta i de forma que tant valgui el teu vot com el de l'alcalde, com el del costat, com el de l'altre. Una persona, un vot,
secreta i, evidentment, no manipulada aquest moment de votació. Sense votar, no crec que hi hagi democràcia, però votant, només, tampoc. Votar, jo crec que és una condició necessària, però no suficient per la democràcia. Fa falta una cosa abans de votar i una cosa després de votar. I si la cosa que va abans no hi és, o la que va després no hi és, aquest votar és una farsa. I aquesta democràcia és una democràcia que no és una democràcia real. Li diuen democràcia, dèiem en el 15M fa 4 anys, li diuen democràcia i no ho és. Què cal abans de votar perquè la paraula democràcia tingui sentit? Abans de votar, deliberar. I deliberar no vol dir, jo ja delibero, meditar. No vol dir tu sol meditar, evidentment que això és important fer-ho abans d'emetre un vot, però no vull dir meditar. Deliberar és espai públic, és institucions deliberatives. Vol dir l'oportunitat de sentir les diferents versions d'allò que després anirem a votar, les diferents propostes. Ara, per exemple, ahir, el dimecres, estava amb un acte també de campanya amb l'Ada Colau a Barcelona, i bueno, suposo que aquí clar deu passar el mateix, els partits que no tenen representant el consistori no tenen espais públics, no tenen espai televisiu, o sigui, Barcelona, les CUP, per exemple, com que no tenen ara mateix cap regidor, no van als debats de la tele. Però com que no van als debats de la tele? Perquè no es presenten a les eleccions. O sigui, la gent ha de tenir l'oportunitat de sentir totes les... Això també li passa a Ciutadans. Molt bé, doncs Ciutadans i qui sigui, els partits que es presenten a les eleccions, tu els has de veure en acció, t'han d'explicar la seva, diríem, la seva visió de com governar la ciutat. I no només t'ho han d'explicar, tu els has de poder increpar, hi ha de poder haver diàleg amb aquests partits. En el cas d'unes eleccions, que es voti un partit, però no és només això. El Jordi ha parlat abans d'aquesta voluntat de vavor de sotmetre, si ho recordo bé, a referèndum, no? Votació popular, quan el pressupost sigui més del 2,5%, quan una despesa municipal superi el 2,5%. Molt bé, però no es tracta només d'anar-ho a votar, es tracta que abans d'això hi hagi, que també ho ha dit, els pressupostos deliberatius i que hi hagi els espais on confrontar les diferents visions. Això és la democràcia, que hi hagi revocar. I revocar vol dir que tu pots haver deliberat molt i pots haver votat amb totes les garanties i et pots haver equivocat. Te'n pots adonar una mica després. Ah, sí, sí, no, ara ja no es pot fer res. Home, com que no es pot... És democràcia o no és democràcia? O s'ha segrestat la democràcia? Que també un altre lema del 15M. La democràcia no és pel dia de votar i s'ha acabat. La democràcia és per avui, per demà i per demà passat. I s'exerceix en cada moment, doncs abans d'una votació deliberant, quan es vota votant i després de votar revocant. Controlant amb el contrapoder, controlant com s'exerceix això que s'ha votat. Els partits polítics, de vegades parles amb gent que diu escolta, tu saps que el partit polític tal es va presentar a la campanya amb un programa electoral, el vam votar i no complir res. I hi ha persones que diuen, home, això ja se sap. Com que ja se sap? Però quina burla és aquesta de la democràcia? Com que ja se sap? Però jo ho entenc que hi hagi gent que digui això, perquè clar, com que passa, això ja se sap, això és el normal, tots ho fan. Com que tots ho fan? Almenys llavors, almenys no li diguem democràcia, no? Almenys diguem-li, no ho sé, doncs frau o oligocràcia o plutocràcia o no sé què li voleu dir, però almenys no li diguem democràcia si ens sembla que el normal és que un es presenti en un programa i després l'incompleixi l'endemà i que no passa res. Sí, home, què passa? Al cap de 4 anys els pots deixar de votar. Ah, sí, gràcies, no? I durant aquells 4 anys han estat governant i al cap de 4 anys es presentaran en un programa que digui no ho farem, allò que no us va agradar ja no ho farem i l'endemà es torna a incomplir. Revocar vol dir revocar, no sé, això com ho teniu en el programa de vavor, però revocar els càrrecs municipals, revocar un alcalde, acabes de treure l'alcalde i t'adones que això no és el que havia promès o el que esperaves, doncs revoca el càrrec i, evidentment, revocar, i aquest és un gran tema, però ara no és la qüestió de desenrotllar-lo, revocar vol dir quin absurd és en una democràcia que tinguem una Constitució que no es pot tocar. I ara parlo de la Constitució espanyola del 78, diu, sí, que es pot tocar, només fa falta 2/3 del Parlament. Democràcia segrestada. Poder popular segrestat, poder constituent segrestat pel poder constituït. Un Parlament no és poder constituent. En una democràcia l'únic poder constituent és el poble. I el Parlament és poder... La política no professionalitzada vol dir no que són uns amateurs i que no ho sabran fer bé. La política no professionalitzada vol dir que tu no entres al consistori perquè és el teu modus vivendi, que tu no vius de la política, que tu
quan acabis el teu mandat, et tornaràs a la teva feina, si tens la sort de tenir-la, i si no, doncs entre tots vestim un món on la gent pugui trobar feina i no es quedi sense. Però si tu, el teu modus vivendi, la carrera que fas és carrera política, doncs tu et vols perpetuar en el càrrec perquè allò és la teva feina i d'això depèn el teu sou i el benestar de la teva família. Doncs aquesta és una altra, la limitació de mandats, la limitació de sous i aquesta voluntat de fer la gestió a nivell municipal que sigui transparent i que sigui d'acord amb els principis ètics. Doncs per tot això, jo estic avui aquí donant suport a favor i moltes gràcies. Bona nit, ens acompanya Teresa Forcades, activista i religiosa, que avui ha donat suport a la candidatura de Babort a les eleccions municipals de Vilassar de Mar. Són dues preguntes. Bueno, primer, moltes gràcies per concedir-nos aquest temps i serà ràpid. Vostè ens ha parlat d'una ruptura amb la política actual, d'un canvi radical, però quin paper creu que té una entitat com l'Església, a la que vostè pertany, com l'Església Catòlica, en aquest canvi? Jo crec que a l'Església hi ha, evidentment, pel que fa a la ruptura social, hi ha una pluralitat. Hi ha persones que, amb tot el que jo he dit avui aquí, que he fet servir la paraula anticapitalista, és com entenen l'Evangeli, i entenen que, per ser fidel a l'Evangeli, jo li diré una persona d'aquestes, que és el Papa Francesc, ell va fer un titular que deia el capitalisme mata. Hi va haver gent d'Església, fins i tot, que li van voler arreglar la cosa i van dir, volia dir el capitalisme salvatge, volia dir el capitalisme malentès, volia dir, no, no, ell va dir el capitalisme mata. I si seguim els seus escrits, doncs veiem que això ho afirma amb tota la seva radicalitat. És cert que també a nivell d'Església hi ha persones que tenen escoles de negoci i que els promocionen i que els sembla que aquest sistema no s'ha de canviar, sinó que s'ha de continuar. Bé, doncs, l'Església, institució plural, però els que creiem que la teologia de l'alliberament, que vol dir una teologia que posa els pobres al davant, és la més fidel a l'Evangeli, doncs ens toca lluitar des de dintre de l'Església i també la societat per aconseguir unes estructures i unes institucions que això ho facin possible, que les persones estiguin al centre i que, sobretot, les més vulnerables. I això és com jo ho entenc. També ens ha parlat d'això, d'un canvi radical, de trencar d'un gir radical i anticapitalista. I ens ha parlat de fer-ho de forma democràtica i de forma pacífica. Com es aconsegueix això? Quin és el pas per fer-ho? I si ens pot ficar algun exemple de si això ha passat alguna vegada a la història. Clar, això, diguéssim, l'anticapitalisme i la radicalitat de la ruptura, el que no vol dir és que tinguem una fórmula màgica per fer d'avui a demà ja tenim l'anticapitalisme. Això no és així. Però jo el que he explicat i ara torno a anomenar aquí és que ara estem orientats cap a un horitzó que ens diu que l'exclusió social, per exemple, és lamentable, però que no es pot fer millor, que no hi ha alternativa. I la meva proposta, i la de moltíssima altra gent, que s'anomenen anticapitalistes, és dir, la nostra mirada s'ha de reorientar en 180 graus. És a dir, ha de ser completa i radical aquesta ruptura d'orientació. A l'hora de les polítiques pràctiques, llavors hem de ser pràctics. I què es pot fer avui? Doncs avui es podria fer, per exemple, un que va a la llista, un dels candidats que va a la llista de Babort, ha parlat de les taxes planes, per exemple, no? Que a Vilassar hi ha unes taxes planes que vol dir tant si tens més com si tens menys, hi ha impostos municipals que són iguals per tothom. Jo no crec que això sigui just. A mi em sembla que si tens menys has de contribuir menys a l'erari públic i si tens més has de contribuir més, que siguin taxes proporcionals, però que fos just el contrari del que tenim ara a nivell de país, que és que com més diners tens, menys pagues, perquè hi ha exempcions d'impostos. Això ho veig perfectament factible que es pot fer de seguida. A llocs on s'hagi fet, no sé, ara tenim un lloc recent que és Bolívia, que ha fet una revolució pacífica i que no és cap paradís, perquè les coses s'han d'anar, no, treballant i actualitzant, però que ha aconseguit uns canvis que per una majoria de la població són substancials i significatius, gent que ha sortit de la misèria. Nosaltres aquí estem enviant gent a la misèria, i enviant gent a l'atur, i enviant gent al patiment i a l'exclusió. Hi ha països, i Bolívia és un exemple, on aquesta gent està sortint. Però n'hi ha d'altres. A Islàndia, abans he posat l'exemple, no han trencat amb el capitalisme, però sí amb aquesta exigència d'austeritat. I només perquè els oients, no, una cosa breu, recomanar un llibre que es diu Per què l'austeritat mata. És un llibre de dos metges, Sanjay Basu i David Stockler, i aquest llibre el que ensenya és que per cada 80 euros per càpita de retallada en les prestacions socials augmenta un 1% la mortalitat de la població. Això a l'estat espanyol, per cada 80 euros de retallada per càpita equival a de 3 a 4 mil persones mortes cada any. I amb això li dic terrorisme d'estat. Moltes gràcies. Gràcies, Teresa. Fins aquí tot. Bona nit.